que va coincidir, que eren els de Sant Traït, els de Sopa de Cabra, els de Sau i el dels Pets, i ara no me'ls facis anomenar. Nosaltres en aquella època estàvem en manejament i disseny d'espectacles, hi havia el Jaume Martínez, que havia sigut músic, acompanyant de Ramon Muntaner, per exemple. Sant Traït, no sé si hi havia el mateix Doval, que també feia manejament. El Mitchell ja portava el Sau, el Mitchell González, i els de Sopa eren la gent de Salseta, oi? No sembla? Doncs se van reunir i van dir, muntem una cosa grossa. Per què? Perquè sembla que a la capital no ha arribat el rock català. Es relacionava molt amb el món, amb la Catalunya interior, amb el món rural, no? I van dir, aquest país, que té una capital tan gran, en comparació amb el país, el que no passa a Barcelona, malauradament a vegades, però jo crec que és natural, és una qüestió de demografia, el que no passa a Barcelona no passa enlloc. Doncs fem un gran... I havíem tocat puntualment, havíem tocat un al Celeste, l'altre aquí, l'altre allà, però fem un festival amb un gran espai que vingui la gent de Barcelona i també la gent de la resta del país, no? I que això mediàticament sigui molt important. Per exemple, després jo vaig veure els nostres companys i vaig veure que musicalment, hòstia, va sonar molt bé Sant Traït, fins i tot es va atrevir a fer a treure un disc en directe del Palau Sant Jordi. Per tant, vol dir que van tocar... La nostra gravació va ser bastant, bueno, diguéssim que n'hi ha hagut... Jo crec que l'endemà a Sant Pere de Ribes vam tocar molt millor. A la tele, que ens el transmetia en directe, ens van tallar perquè el nostre tècnic de so no volia posar més llum i els de la tele li deien necessitem més llum perquè no es vegi. I al final la retransmissió es va tallar en sec. La part política ens ha de garantir que si això no funciona, les pèrdues les assumiran. I van pactar això, van crear un document en el qual, juntament amb Ressons, van pactar que arriscaven el concert, però si hi havia pèrdues, ho pagaria la Generalitat. El resultat va ser que es va omplir, aquestes 21.104 es van vendre totes les entrades, ara buscava una dada que després veureu, es venien a 1.600 pessetes les entrades, 9,6 euros, es va vendre tot i el resultat va ser que hi van haver beneficis, no hi va haver cap pèrdua. Però s'ho van repartir entre les quatre parts, tothom va cobrar el seu, i la part de la Generalitat la van destinar a muntar un cicle, que es va dir, un circuit que es va dir Ressons, on aquests grups i d'altres emergents van tocar arreu del país. Per tant, és un cas bastant curiós on la suma del capital públic i el privat serveix per impulsar la indústria musical. Hi havia gent d'Ariola, no? I d'EMI, crec, però... Això és el que jo vaig escriure a la vostra biografia. Pels Pets no... Sí, a algun lloc ho he llegit. Pels Pets no crec que no venien, perquè nosaltres, dins d'aquests grups, érem els defensors ens consideràvem hereus de la gent de la nova cançó amb la qüestió de la fidelitat a la llengua. Fèiem ja aleshores una cosa que després ha fet molta gent, que era fer com ho diria, fer ostentació del nostre independentisme, cosa que els altres grups, deixeu-m'ho dir, no ho feien. Els altres grups del Sant Jordi no ho feien explícitament. Indico que nosaltres, abans de ser músics, ja érem independentistes i el Pep, que a part de ser biògraf és molt amic i que fins i tot ens ha llogat per tocar en una festa privada, sap que els nostres primers concerts hi havia una estelada sempre, no? Aleshores el compromís hi ha sigut... No hi havia estelades, tu la posaves, arribava a la bateria, el primer que feia era l'estelada, ja podem començar. Per què ho deies? D'on venia això? Perquè abans, diguéssim, ens van ajudar com a punta de llança de l'avantguàrdia per les lluites democràtiques, ens van ajudar a tot l'estat i ara són els provincians, són els andicistes, etc. Només volia apuntar això. Quan algú des d'un ministeri compra tancs, no subvenciona armament, sinó inverteix, no? O medicines, no subvenciona, sinó s'inverteix en investigació. Doncs la cultura hauríem de canviar el xip i els diners que es destinen, que són misèria, però que es destinen a la cultura, de la música en particular, no és subvenció, és inversió. I tant de bo hi hagués més inversió perquè veiem això, creixeria molt més i no això apuntar-se a la medalla, sinó que és algo natural.
Si aquesta inversió ve del que paguem nosaltres. El que reclamem és que ja que paguem impostos i que doncs, pagar-los amb més alegria si veiem que la inversió que es destina en aquest sector doncs, també és més justa i més àmplia. I jo, aquest temps que hem invertit avui aquí abans del documental, és també fantàstic veure com la vida, el conflicte, el debat, això està al damunt de la taula i també la consciència crítica, l'opinió, i agrair a vosaltres doncs, això, participar, ser còmplices d'aquesta història. A més, el Joan, que acaba de sortir de l'hospital, doncs venir aquí, el Lluís, que també, com veieu, això també és una imatge de l'incenso del rock català, una imatge de la cultura d'aquest país, que tot i així, tot i estar en direcció assistida, doncs tot i estar amb aquesta direcció, doncs segueix endavant, i el Pep Blai, evidentment, doncs per... Està com un xinxo. Clar. La meva filla, com presumeix. Doncs res, aquí tenim això, el documental, que ja fa una estona que espera. Hi havia gent d'Ariola, no? I d'EMI, crec que... Però... Això és el que jo vaig escriure a la vostra biografia. Pels pets no... Sí, algun lloc ho he llegit. Pels pets no crec que no venien, perquè nosaltres, dins d'aquests grups, érem els defensors ens consideràvem hereus de la gent de la nova cançó amb la qüestió de la fidelitat a la llengua. Fèiem ja aleshores una cosa que després ha fet molta gent, que era fer com ho diria, no? Fer ostentació del nostre independentisme, cosa que els altres grups, deixeu-m'ho dir, no ho feien. Els altres grups del Sant Jordi no ho feien explícitament. Consideràvem hereus de la gent de la nova cançó amb la qüestió de la fidelitat a la llengua. Fèiem ja aleshores una cosa que després ha fet molta gent, que era fer com ho diria, no? Fer ostentació del nostre independentisme, cosa que els altres grups, deixeu-m'ho dir, no ho feien. Els altres grups del Sant Jordi no ho feien explícitament. Doncs, o medicines, vull dir, no subvenciona, sinó s'inverteix en investigació. Doncs la cultura hauríem de canviar el xip i els diners que es destinen, que són misèria, però que es destinen a la cultura, a la música en particular, no és subvenció, és inversió. I tant de bo hi hagués més inversió perquè veiem això, creixeria molt més i no això apuntar-se a la medalla, sinó que és algo natural. O sigui, si aquesta inversió ve del que paguem nosaltres, el que reclamem és que ja que paguem impostos i que doncs, pagar-los amb més alegria si veiem que la inversió que es destina en aquest sector doncs, també és més justa i més àmplia. I jo, aquest temps que hem invertit avui aquí abans del documental, és també fantàstic veure com la vida, el conflicte, el debat, això està al damunt de la taula i també la consciència crítica, l'opinió, i agrair a vosaltres doncs, això, participar, ser còmplices d'aquesta història. A més, el Joan, que acaba de sortir de l'hospital, doncs venir aquí, el Lluís, que també, com veieu, això també és una imatge de l'incenso del rock català, una imatge de la cultura d'aquest país, que tot i així, tot i estar en direcció assistida, doncs tot i estar amb aquesta direcció, doncs segueix endavant, i el Pep Blai, evidentment, doncs per... Està com un xinxo. Clar. La meva filla, com presumeix. Doncs res, aquí tenim això, el documental, que ja fa una estona que espera. Doncs la cultura hauríem de canviar el xip i els diners que es destinen, que són misèria, però que es destinen a la cultura, a la música en particular, no és subvenció, és inversió. I tant de bo hi hagués més inversió perquè veiem això, creixeria molt més i no això apuntar-se a la medalla, sinó que és algo natural. O sigui, si aquesta inversió ve del que paguem nosaltres, el que reclamem és que ja que paguem impostos i que doncs, pagar-los amb més alegria si veiem que la inversió que es destina en aquest sector doncs, també és més justa i més àmplia. I jo, aquest temps que hem invertit avui aquí
abans del documental, és també fantàstic veure com la vida, el conflicte, el debat, això està al damunt de la taula, i també la consciència crítica, l'opinió, i agrair a vosaltres participar, ser còmplices d'aquesta història. A més, el Joan, que acaba de sortir de l'hospital, doncs venir aquí, el Lluís, que també, com veieu, això també és una imatge de l'inserso del rock de Calàs, una imatge de la cultura d'aquest país, que tot i així, tot i estar en direcció assistida, tot i estar en aquesta situació, doncs segueix endavant, i el Pep Blai, evidentment, doncs per... Està com un xinxo. La meva filla, com rejuveneix. Doncs res, aquí tenim això, el documental, que ja fa una estona que espera,